Bueno, benvinguts, benvinguts tots al de Mot en Mot avui, que avui potser sentireu els traficants petits, no? Aquí al costat, que tenim molta activitat avui al Tarambana. I per això també estem en un altre espai. Avui portem un llibre, un recull de contes, que és d'un col·lectiu d'escriptors joves que han fet dos o tres reculls, pel que jo he pogut trobar. I és un col·lectiu de 21 escriptors que en cada recull que han fet 21 contes, sí? Em va agradar molt el títol del recull, que es diu "Vaig per la vida perdent trens i agafant refredats". I hem triat el conte, que es diu El Conte, però amb PTE, sí? Com el conte del bar, sí? El Conte, sisplau, de la Carme Boladeres. I us he de dir que he buscat la Carme i no he trobat gaire informació sobre ella, per tant haurem de fer-ho sense la seva bio. Però jo crec que us agradarà el conte, però això espero, sí? Núria, tu vols comentar alguna cosa? No? Comencem? Molt bé, doncs comencem. Com que és un conte curt, farem dues lectures, sí? Ok. Ok. Bé, sí, vull dir una cosa. Sí. Pedro, Mari Carmen, molt contentes que estigueu aquí. La Mònica i l'Anna no se'n perden una. I la Maite, també molt contenta que estiguis aquí. I tant. Molt bé. El conte, sisplau, de la Carme Boladeres. La meva vida és molt simple. Cada dia vaig a la feina. Després vaig a casa. Una rutina com una altra. Per trencar tanta rutina, de vegades recorrem els sopars. Una mena de paracetamol sense recepta i amb alguns efectes secundaris. A mi em serveixen com a pretext per a desenterrar les pintures de guerra i per tornar tard i amb nivells d'alcoholèmia no permesos. Aquest va ser el primer pensament que em va passar pel cap quan, mentre baixava el correu, vaig veure un missatge amb títol "Sopar i no valen excuses". Finalment s'havia organitzat. El restaurant triat era un que estava de moda, al qual encara no havia anat, i em van agafar moltes ganes d'anar-hi. Em feia l'efecte que seria una nit divertida. Vam arribar al restaurant i vam seure a la nostra taula, en un racó a prop de l'entrada. Estàvem molt animades i les nostres converses es creuaven d'una punta a l'altra de la taula, perquè érem 7 dones. Ens van portar la carta i ens van concentrar en els plats. I quan vaig aixecar la vista per preguntar si algú sabia quin plat era un que havia vist i que duia el nom en italià, vaig veure una parella que seia unes quantes taules enllà. En reconèixer l'home, se'm va fer un nus a l'estómac. Em van agafar ganes de sortir corrents. Ell m'estava mirant, però no va fer cap gest. Només mirava. No sabia si saludar-lo o no. Per fer el paperot, no per res més. Però en veure que les nostres mirades es creuaven i ell no deia res, vaig optar per intentar ignorar la presència d'algú a qui no esperava veure mai més. Em va passar la gana. Deixo passar una mica de soroll. Tenia al cap un entrecot al cafè de París i no em vaig veure amb cor d'atacar-lo. Vaig optar per una amanida i un carpaccio de vedella, amb més volum que no pas matèria, com els meus somnis. Les companyes, per una banda, presumint de feina, de joies, de vida conjugal i social perfectes. I unes quantes taules enllà, uns ulls que no em deixaven en pau. Sentia que em mirava fins i tot quan jo no mirava. Podia sentir aquella mirada com una sensació física. Era com si em pogués tocar. Em posava molt nerviosa per moments. Vaig sospesar la idea de desaparèixer uns minuts al lavabo, però ho vaig deixar córrer fins que no fos absolutament necessari, perquè per arribar-hi havia de passar pel costat de la taula de la discòrdia. Quan feia que no el veia? Segles, mil·lennis. I un dia
un dia que decidim trobar-nos les companyes dels 100.000 restaurants que hi ha a Barcelona, ens vam haver de trobar amb aquell, i justament aquell vespre. Passava l'estona i em vaig calmar una mica, però em seguia sentint observada. Cada gest que jo feia, cada vegada que deia alguna cosa, cada clop de vi, em semblava que res no li passava per alt. Ell devia estar recordant. Jo mirava de no fer-ho. Per què m'havia d'imaginar que estaria tan pendent de mi? Intentava que aquest raonament em calmés. Quan vaig veure que la dona amb qui estava li reclamava l'atenció i ell es disculpava de no escoltar-la. Aquella escena em va fer gràcia i em sembla que aquell va ser l'únic somriure sincer de la nit. Què passa? Em van demanar mirant al voltant per veure d'on venia l'acudit i jo negava amb el cap i tornava a beure vi. M'havia acabat la meva amanida i em vaig tornar a recolzar la cadira per esperar confortablement el segon plat. A la pista número 1, les companyes de feina parlant de mobles, de preus de parquet i de pintors poca vergonyes. A la pista número 2, el meu error sopant en parella, més distret amb mi que amb ella. Jo també en sabia de parlar de reformes domèstiques, però l'espectacle de la pista número 2 era força més entretingut que el que m'oferien les meves companyes. Em deia alguna cosa amb els ulls, però el què? Deu pensar que no he canviat, que estic desmillorada, que tinc els cabells més llargs, que com vaig poder jugar d'aquella manera. Durant uns segons vaig passar de ser la formigueta que tothom trepitja a l'oficina a ser una trencacors sense pietat. I em vaig inflar. Saber que qualsevol d'aquelles mestresses de casa seva, ui, que maca que la tenen, no hauria fet mai el que jo vaig fer. I saber que ni tan sols es podien imaginar que la formigueta podia fer d'escorpí em va fer sentir especial. No tenia gens ganes de dir-li res, però volia que seguís somiant, fantasiejant, recordant, suplicant amb la mirada. El fet de saber-me lluny del seu abast, tan a prop però tan lluny, em va fer sentir viva. Estava agafant tints de llegenda. Però tot estava al meu cap, perquè aquell home podia estar perfectament maleint-me els ossos i imaginant tota classe de barbaritats que m'hauria dit si el local no hagués estat ple de gent. Van ser uns minuts molt macos, però de seguida vaig baixar del nuvolet i vaig tornar al sopar. Totes tenien plans de futur i projectes. Jo tenia un error a la meva esquena donant-me al sopar. Pausa. De sobte, tot dissimulant, vaig fixar la mirada en el reflex d'un mirall que hi havia a prop de la dona amb qui sopava, i un petit detall en un dit de la mà dreta em va deixar fora de joc. La frase «estan promesos» se'm va clavar i em va canviar la cara. Allò ja no entrava dins d'aquell joc absurd a què jugava durant el sopar. De postres, gelat de Gers. Cada una va demanar una cosa diferent i com si haguéssim tornat al menjador del parvulari, culleres que no sabies d'on venien se't clavaven al gelat i se n'anaven, deixant-lo enfonsat i sense gràcia. Em sentia igual que aquell gelat. Vaig haver de tastar el tiramisú, el gelat de vainilla, el de xocolata i el milfulls amb mel i ametlla per no fer un lleig, però llançava la cullera en picat per fer destrosses similars a les que m'havien fet. I vaig passar del flam de cafè perquè era massa lluny. A més, se m'acabava d'atrofiar el sentit del gust. A l'hora dels licors vam brindar. Amb els mini gotets de xupito, plens a vessar dels líquids més diversos de colors, ens vam aixecar i vam fer el drink-drink de rigor, amb els motius de rigor i els desitjos de rigor. Perquè continuem fent sopars com aquest, perquè els fem més sovint, perquè la Maria aconsegueixi l'ascens, perquè l'Eva trobi pintor, perquè aquest parell s'anuegui amb el sopar, pensava jo. Vam demanar el compte, vam pagar, ens vam posar els abrics i mentre anàvem sortint jo no sabia si fer-li algun gest de comiat. Em preguntava si havia de dir res. No fos cas que el posés en un compromís amb la dona amb què estava. S'hauria de conformar amb una mirada, com tota la nit. Quan vaig ser fora, la bufetada del fred em va fer reaccionar, però ja era massa tard.
La qüestió no era saludar, la qüestió era no haver actuat com vaig actuar un temps abans. I per primera vegada en molt de temps vaig admetre el que sempre havia negat, que encara li dec una disculpa. Ara tornem a ser un record estrany. Mentre m'allunyava del restaurant, sentia l'eco d'aquelles veus al meu voltant dient «A veure quan tornem a quedar, això s'ha de repetir!» I jo pregava perquè mai més no repetís un sopar com aquell. Aturada al semàfor, esperant poder creuar el carrer, la vibració del metro que passava just sota nostra em va fer adonar que potser havia deixat passar una altra oportunitat en la meva vida. Sempre em passa el mateix. Deu ser l'edat. Bien, bravo. Oh, bro. Bueno, primeres reaccions. Vamos a dar un 9 porque hoy, entre la pausa y todo, ha estado bien. Pero el 9 no se lo quito. Hem fet el que hem pogut, eh, Pedro? Sí, sí, sí. Què més? Jo tinc una pregunta. Tenia ganes aquella noia d'anar al sopar? Què creieu? Tenia ganes d'anar al sopar? Jo crec que no. A mi el que... No, m'ha fet molt, o sigui, m'ha agradat, m'ha fet molta gràcia, però al final de graciós no té res, en realitat. Però jo crec que no, que no volia anar-hi. I... Bueno, no sé, si el tornava a llegir, perquè hi ha algunes coses que sí que, bueno, amb el soroll i tal, però molt curiós perquè estava més per lo que la situació, o sigui, pensant en ell que no pas estant al sopar, perquè sentia de lluny, sentia no sé què, o sigui, però trobo que també és una situació que realment que és molt habitual, molt més del que ens pensem. No sé. Gràcies. A mi m'ha agradat molt la descripció. Jo sincerament ara no puc dir si m'he enterat si volia anar-hi o no, jo crec que sí, però una mica com una rutina, no? Igual que parla de la feina, i això, bueno, era una rutina més, però agradable en principi, no? Set amigues que es troben. Clar, ella no podia preveure aquest accident, no? Va ser trobar-s'hi, que això és el xasco, diguem, no? Diu que el sopar és com un ibuprofè, no? O sigui, al final és com un remei a una situació en la que no està a gust, no? Això ho he perdut. Jo ho he interpretat així. Bueno, el tema de que el sopar pugui ser com un paracetamol vol dir que és curatiu, no? En el fons, podríem pensar que el sopar és com, ai, que bé, estaré amb cura i em curarem les amigues, no? Però hi ha un moment que diu sopar i no valen excuses, clar, és una obligació, és com, vale, no? Finalment s'havia organitzat, diu, clar, en aquest finalment s'havia organitzat, detecto com, jolines, ja me l'han organitzat, no? No he pogut dir la meva, no ho sé com ho veieu vosaltres. Jo veig un punt de despreci, de tant en tant, no? També com en plan... una mica com no? De tanta rutina, vinga, doncs un sopar, com a mínim trencar ara la rutina, no? Però no sembla haver-hi molta... emoció. No. I quan està allà, també, clar, una mica perquè està despistada, no? Perquè el seu ex està allà sopant amb un altre, això és una, no? Que la distreu molt, però l'altre no és que tingui molta, no sembla tenir molta importància per ella, no? Per com ho tracta, com tracta el seu entorn. No sé. Què creieu? Perquè jo, no hi ha gente. No, jo en aquestes coses no. Perquè m'ha semblat que em feies cara de... vaig a dir alguna cosa. Per això t'he portat el micro i perquè tu també hi ets. La trobeu simpàtica, la protagonista?
Al trozos. Com? Als ratos. Als ratos. Sí, sí, als ratos. Sí, sí. ¿Quan la trobes simpàtica? Cuando, bueno, me he perdido bastante en trozos, pero cuando está cenando no está muy agradable. No, no gaire, ja. Estic bastant d'acord amb tu. Sí, jo trobo, a vegades la trobo una mica divertida i a vegades penso que és bastant antipàtica. A mi m'ha fet gràcia quan ha fet com un clic, com un canvi, no? De sobte semblava que estava molt molesta, molt d'això, i de sobte s'ha sentit al revés, com una protagonista, no? Diu, toma, m'està mirant per què? Per què tinc tant protagonisme, no? I després alterna dient, ai, que té el dit un anell, que estan promesos, jo què sé. O sigui, és com, no sé, una lluita estranya, no? Però sí que són coses que passen, poden passar, vull dir. I et canvien absolutament una vetllada que podria ser mínimament agradable, vaja. A mi el que m'ha creat confusió perquè no he acabat d'entendre. Si, o sigui, al principi m'ha semblat que era ell el que l'havia deixat a ella i després he entès que no, que és ella la que l'havia deixat. Però hi ha moments que fa sentir que és com que és ell el que, no sé, ho he interpretat així, llavors no he acabat d'entendre tampoc ella realment si se sent, perquè se sent, perquè sembla com que se senti ofesa, però no sé exactament per què. No creieu que hi ha com un sentiment de culpa? O sigui, en el fons la mirada és com una mirada que la... És que aquesta cançó la conec de fa molts anys i el noi que la canta el conec i llavors és com, no puc, Maria, talla això, eh? I em poso de peus a terra. Sí, bueno, no, és que clar, no... Doncs, deia, per mi hi ha com un sentiment de culpa, no? És com una mirada, ella ho palpa, jo crec, com una mirada que la jutja, en el fons, no? Hi ha una part que diu, potser està pensant que hagués volgut seguir amb mi, amb la qual ella se sent malament perquè el va deixar, però també pot ser que estigui pensant de mi les mil pestes, no? Per tant, jo crec, no sé, no? Que hi ha com aquest sentiment de culpa que fa que ella estigui intranquil·la. Perquè potser si fos un ex que, bueno, que no hagués passat res de l'altre món, doncs ella se'l miraria però diria, bueno, ja ha passat, no ho sé. Bueno, i al final també, no?, quan parla de lo del metro i pensa que s'hi ha deixat perdre oportunitats, i és com, no sé, jo interpreto que potser pensa que hauria d'haver continuat amb ell, no? Sí, no sé, és que no l'acabo de pillar gaire, però... I tot i que no em sembla del tot simpàtica, però la manera com t'he d'explicar-ho sí que em resulta molt divertit, no sé per què. O sigui, però és com una mica contradictori, no? Sí, per mi el mèrit de l'autora és que és molt humana aquesta noia, no? És, vull dir, té aquestes coses que jo, bueno, com a mínim jo puc parlar per mi, no? Això de voler que encara et desitgi, encara que tu potser ets la persona que ho ha acabat, no? que ho ha fet fatal, no? I aquest desig i sentir-te bé, perquè pensant, mira, l'altre ja s'està queixant perquè m'està mirant massa, no? I després adonar-se'n de potser el que pensa és una altra cosa, no? Aquests alts i baixos, no? En l'autoestima. Bueno, jo també penso que ens fa riure perquè l'humor és irònic. No? La ironia és quan tu vols dir una cosa però dius el contrari, no? Perquè ens entenguem, no sé si m'he explicat bé, però llavors, clar, la ironia aquesta et fa riure, no? Aquest sarcasme que gasta de, bueno, no? d'un humor d'orillo, no? Llavors això jo penso que és el que ens fa gràcia, perquè amb el tros del gelat, no? És com no molt gràfic, no? Ensorrant les culleres al gelat, no? Una ràbia allò, i aquesta imatge és divertida, malgrat el mal humor que gasta. Sí, és que és molt divertit perquè és un gest que podria ser com de molta amistat, no? Jo provo tothom, i és una cosa que jo crec que associen molt amb dones, no? Que no cal, però no, tots agafem una altra postre i sí, totes podem provar, no? És com de molta amistat i és com es torna com una cosa rabiosa, sí? Sí. Jo crec que podem fer segona lectura, no? Sí.
Sí, sí, sembla bé. Abans de la segona lectura us vull fer una pregunta. Realment aquest noi existeix? Després filosofem. Aquesta pregunta és molt profunda. Baixa. El compte, si us plau, de la Carme Boladeres. La meva vida és molt simple. Cada dia vaig a la feina, després vaig a casa. Una rutina com una altra. Per trencar tanta rutina, de vegades recorrem els sopars. I ho poso entre cometes, eh? Una mena de paracetamol sense recepta i amb alguns efectes secundaris. A mi em serveixen com a pretext per desenterrar les pintures de guerra i per tornar tard i amb nivells d'alcoholèmia no permesos. Aquest va ser el primer pensament que va passar pel cap quan mentre baixava el correu vaig veure un missatge amb el títol «Sopar i no valen excuses». Finalment s'havia organitzat. El restaurant triat era un que estava de moda, al qual encara no havia anat, i em van agafar moltes ganes d'anar-hi. Em feia l'efecte que seria una nit divertida. Vam arribar al restaurant i vam seure a la nostra taula, en un racó prop de l'entrada. Estàvem molt animades i les nostres converses es creuaven d'una punta a l'altra de la taula perquè érem 7 dones. Ens vam portar la carta i ens vam concentrar en els plats. I quan vaig aixecar la vista per preguntar si algú sabia quin plat era un que havia vist i que duia el nom en italià, vaig veure una parella que seia unes quantes taules enllà. En reconèixer l'home, se'm va fer un nus a l'estómac. Em van agafar ganes de sortir corrents. Ell s'estava mirant, m'estava mirant, però no va fer cap gest. Només mirava. No sabia si saludar-lo o no per fer el paperot. No per res més, però en veure que les nostres mirades es creuaven i ell no deia res, vaig optar per intentar ignorar la presència d'algú a qui no esperava veure mai més. Em va passar la gana. Tenia al cap un entrecot al Cafè de París i no em vaig veure amb cor d'atacar-lo. Vaig optar per una amanida i un carpaccio de vedella amb més volum que no pas matèria, com els meus somnis. Les companyes, per una banda, presumint de feina, de joies, de vides conjugal i social perfectes, i unes quantes taules enllà, uns ulls que no em deixaven en pau. Sentia que em mirava fins i tot quan jo no mirava. Podia sentir aquella mirada com una sensació física. Era com si em pogués tocar. Em posava molt nerviosa per moments. Vaig sospesar la idea de desaparèixer uns minuts al lavabo, però ho vaig deixar córrer fins que no fos absolutament necessari, perquè per arribar-hi havia de passar pel costat de la taula de la discòrdia. Quan feia que no el veia? Segles, mil·lennis... I un dia que decidim trobar-nos les companyes, dels 100.000 restaurants que hi ha a Barcelona, ens vam haver de trobar amb aquell i justament aquell vespre. Passava l'estona i em vaig calmar una mica, però em seguia sentint observada. Cada gest que jo feia, cada vegada que hi deia alguna cosa, cada glob de vi, em semblava que res no li passava per alt. Ell devia estar recordant. Jo mirava de no fer. Per què m'havia d'imaginar que estaria tan pendent de mi? Intentava que aquest raonament em calmés, quan vaig veure que la dona amb qui estava li reclamava l'atenció i ell es disculpava de no escoltar-la. Aquella escena em va fer gràcia i em va semblar que aquell va ser l'únic somriure sincer de la nit. Què passa? Em van demanar, mirant al voltant, per veure d'on venia l'acudit. I jo negava amb el cap i tornava a beure vi. M'havia acabat la meva amanida i em vaig tornar a recolzar la cadira per esperar confortablement el segon plat. A la pista número 1, les companyes de feina parlant de mobles, de preus de parquet i de pintors poca vergonyes. A la pista número 2, el meu error sopant amb parella, més distret amb mi que amb ella. Jo també en sabia de parlar de reformes domèstiques, però l'espectacle de la pista número 2 era força més entretingut que el que m'oferien les meves companyes. Em deia alguna cosa amb els ulls, però el què? Deu pensar que no he canviat, que estic desmillorada, que tinc els cabells més llargs... Que com vaig poder jugar aquella manera? Durant uns segons vaig passar de ser la formigueta que tothom trepitja a l'oficina a ser una trencacor sense pietat i em vaig inflar.
saber que qualsevol d'aquelles mestresses de caseta seva, ui, que maca que la tenen, no hauria fet mai el que jo vaig fer, i saber que ni tan sols es podien imaginar que la formigueta podia ser d'escorpí, em va fer sentir especial. No tenia gens de ganes de dir-li res, però volia que seguís somiant, fantasejant, recordant, suplicant amb la mirada. El fet de saber-me lluny del seu abast, tan a prop però tan lluny, em va fer sentir viva. Estava agafant tins de llegenda, però tot estava al meu cap, perquè aquell home podia estar perfectament maleint-me els ossos imaginant tota classe de barbaritats que m'hauria dit si el local no hagués estat ple de gent i de música. M'ho he inventat. Van ser uns minuts molt macos, però de seguida vaig baixar del nuvolet i vaig tornar al sopar. Totes tenien plans de futur i projectes. Jo tenia un error a la meva esquena donant-me el sopar. De sobte, tot dissimulant, vaig fixar la mirada en el reflex d'un mirall que hi havia a prop de la dona amb qui sopava i un petit detall en un dit de la mà dreta em va deixar fora de joc. La frase "estan promesos" se'm va clavar i em va canviar la cara. Allò jo no entrava dins d'aquell joc absurd que jugava durant el sopar. De postres, gelat de gerds. Cada una va demanar una cosa diferent i com si haguéssim tornat al menjador del parvulari, culleres que no sabies d'on venien i se't clavaven al gelat i se n'anaven deixant-lo enfonsar i sense gràcia. Em sentia igual que aquell gelat. Vaig haver de tastar el tiramisú, el gelat de vainilla, el de xocolata i el de mil fulls amb mel i ametlla per no fer un lleig. Però llançava la cullera en picat per desfer destrosses similars a les que m'havien fet. I vaig passar del flam de cafè perquè era massa lluny. A més, se m'acabava d'atrofiar el sentit del gust. A l'hora dels licors vam brindar. Amb els minigotets de xupito, plens a vessar dels líquids més diversos d'escolors, ens vam aixecar i vam fer el drink-drink de rigot. Amb els motius de rigor i els desitjos del rigor, per què continuem fent sopars com aquest? Per què els fem més sovint? Perquè la Maria aconsegueixi l'ascens, perquè l'Eva trobi pintor, perquè aquest parell s'ennuegui amb el sopar, pensava jo. Vam demanar el compte, vam pagar, ens vam posar els abrics i mentre anàvem sortint jo no sabia si fer-li algun gest de comiat. Em preguntava si havia dit de dir res, no fos cas, perdó, que el posés en un compromís amb la dona amb qui estava. S'hauria de conformar amb una mirada, com tota la nit. Quan vaig ser fora, la bufanda del fred em va fer reaccionar. Ai, no, la bufanda no, la bufetada del fred em va fer reaccionar. Però ja era massa tard. La qüestió no era saludar, la qüestió era no haver actuat com vaig actuar un temps abans. I per primera vegada en molt de temps vaig admetre el que sempre havia negat, que encara li dec una disculpa. Ara tornem a ser un record estrany. Mentre m'allunyava del restaurant, sentia l'eco d'aquelles veus al meu voltant dient: a veure quan tornem a quedar, això s'ha de repetir. I jo pregava perquè mai més no es repetís com un sopar com aquell. Aturada al semàfor, esperant poder creuar el carrer, la vibració del metro que passava just sota nostra em va fer adonar que potser havia deixat passar una altra oportunitat de la meva vida. Sempre em passa el mateix, deu ser l'edat. Bueno, hoy vamos a quedar empate porque la ocasión no ha sido muy buena. Entre la música y que no enteramos de nada. Pero bueno, es lo que hay y la próxima será mejor, digo yo. Diferente. A ver si con más gente. Pero en fin, ha estado bien. Más no se puede pedir y menos tampoco. Gracias, Pedro. ¿Alguna cosa más que heu sentit a la segona lectura? Jo he estat pensant en la pregunta que ens ha llançat la Núria i, sincerament, jo penso que sí que existeix. Perquè, hòstia, molta imaginació has de tenir. per imaginar, o sigui, per
per muntar tot això, no? O sigui, jo penso que sí. La meva resposta és que sí. I el que no acabo de pillar al final quan diu lo de si serà l'edat. No sé. Clar, al final tampoc se sap quants anys té, no? Si igual tenen 70 com igual en té 40. Bueno, si treballa 70 igual no. Pues 64. No sé. Jo crec que en el fons, quan surt, li hauria volgut dir alguna cosa. I llavors diu, aturada al semàfor esperant poder creuar el carrer, per, jo crec que per anar-lo a veure, la vibració del metro que passava just sota nostre em va fer donar que potser havia deixat passar una altra oportunitat en la meva vida. Sempre em passa el mateix, deu ser cosa de l'edat, perquè m'imagino que més jove hauria anat corrents a dir-li alguna cosa, no? I en canvi, doncs, ja, bueno, amb certa edat ja dius... Per mi té un to amarg, sí, en el sentit de com una mica de resignació, no? De que, mira, sóc així, m'ha tornat a passar i no, no? I allà es queda, a més, no? No, sí. Dic, i a més està sola, perquè les amigues ja han marxat. Sí, sí, jo crec que és com en una altra vegada torno a lo mateix, no? Sí, sí. Jo crec que la soledat d'aquest personatge és un tema important, no? I vas veient al llarg del conte com es genera ella aquesta soledat, perquè no està ni amb un ni amb l'altre, no? La soledat, sí. Jo, quan estaves llegint, hi ha hagut una frase que volia... però ara me n'he oblidat. Que volia com destacar. Bueno, no sé. Era una frase que volia destacar, però no. Tu, Núria, vols destacar una frase? Jo crec que no allargarem molt avui, no? No? Ja ho sé, ens han canviat espai, ja, sí. Ja estem tancant. Està sortint per la tele, Guillem, que ho sàpigues. Hola, saludos. El president no m'ha parlat. Val, doncs... Sí, abans que se m'oblidi, que m'agrada molt com llegiu, l'entonació que li doneu, perquè jo quan llegeixo jo, per mi, jo llegeixo plana, i m'agrada molt quan llegiu els contes, pues això, sí, i bueno, i que interpreten, no?, el que estan llegint, i ostres, a mi això em fa entrar també d'una manera diferent en la lectura, clar que lo viven, sí, sí, totalment. Perfecte, el que has dit, sí, no se m'hagués acudit expressar-ho així, però la impressió és com de veure, jo què sé, quan jo m'inventava contes per les meves filles, les cares que feien i els ulls que es batanaven, o, no? Clar, i això aquí ho podem fer, que quan llegeixes tu no... No ho fas. I a mi aquest humor, quan hi ha aquest humor, m'encanta, vull dir, amarg o no amarg, és una barreja bonica, vull dir... Sí. Jo crec que una lectura en veu alta sempre és una interpretació, sempre, no? I llavors és guai, i també com que ho llegim dues vegades, no? També la interpretació és diferent. A part de que avui la Núria ha fet un esforç important d'interpretació, trobo jo. M'he deixat endur per l'ambient. I pel que sentia. Sí, jo crec que avui ja està bé. Ens veiem a la propera, Ingrid. El dia 15. No, el dia... dia 11. 11 de desembre. No. Això és la meva lletra, perdoneu. L'1 de desembre. L'1 de desembre. L'1 de desembre ens tornem a veure. Sí. I llegirem un conte d'un recull que es diu Sexe fora de norma. Val? Són contes, és literatura eròtica feminista, no? I sí, sí, serà diferent i xulo, conte també, conte d'autora, i bueno, espero veure-us a tots i totes aquí la propera vegada. Moltes gràcies.
Gràcies per ser aquí i gràcies a les persones que ens esteu veient i escoltant en diferit al YouTube i a l'Spotify. Fins una altra.